La veritat és que per la UGT doncs, és un motiu de satisfacció estar avui en la signatura d'aquest acord interprofessional. Els acords sempre són complexes, són difícils, i en tot cas jo vull agrair que no hagin ficat cap altra qüestió més que pogués doncs, dificultar el que estiguessin avui aquí amb aquesta signatura. Crec que és bo que a la negociació col·lectiva es pugui anar amb un acord paraigües que ens ajudi a que els convenis col·lectius, les persones que tenen l'obligació de fer-lo a les taules, doncs, puguin comptar amb un instrument d'aquestes característiques, perquè crec que es permetrà dues coses. D'una banda, agilitzar la negociació col·lectiva. Som plenament conscients de que portem uns anys amb els que la negociació col·lectiva doncs, ha estat aturada o gairebé aturada al nostre país i per tant jo crec que aquest és una eina, és un instrument que ens ha d'ajudar a tots plegats a poder doncs, posar-nos mans a l'obra i tancar els convenis col·lectius que tenim pendents i sobretot doncs, abordar els futurs. En segon lloc, aquest és un acord que també crec sincerament doncs, que segurament doncs, per primera vegada jo he assignat uns quants, dona una amplitud molt extensa per poder fer que els convenis siguin el veritable marc de relacions laborals del nostre país, que és l'aspiració que nosaltres tenim com a sindicat. Nosaltres creiem que les relacions laborals han d'estar reflectides, han de passar de manera molt, molt important pels convenis col·lectius. I en aquest sentit, jo vull animar els negociadors a que puguem situar els convenis tant com sigui possible aquells elements de negociació col·lectiva que cobrim, que són els clàssics, són els salaris, però també és la bretxa salarial. Hem de ser plenament conscients que en aquests últims anys la bretxa salarial no només no s'ha reduït, sinó que s'ha anat obrint, i crec que des d'aquest punt de vista hem d'analitzar a fons per què passa això, què passa amb la definició de les categories professionals, que és una de les qüestions doncs, que provoca la bretxa salarial. Crec que és bo, per tant, doncs, que des d'aquest punt de vista el puguem fer. Coses tan importants i que hem patit aquests últims anys com els despenjaments o la desaparició dels convenis per la via de la desaparició de l'ultraactivitat, crec que ara el podem recuperar, potser el teníem d'haver recuperat fa temps, però mai és tard i per tant doncs, això és un altre element molt, molt important que haurien d'introduir els convenis col·lectius. Especialment per la UGT doncs, la referència que fem a la formació professional, ens hagués agradat que fos més extens el propi acord, però ens hem plantejat tots plegats per poder finalment doncs, fer de la formació professional un altre element de la negociació col·lectiva, tant de la formació professional, tant les pràctiques, el sistema modal, com la pròpia formació contínua, per no parlar de qüestions en les que, si més no, els que signem l'acord, estem d'acord, que és doncs, acabar amb aquesta situació de dumping que es produeix en molts contractes públics a les administracions com a conseqüència d'aquesta doncs, aparició, d'aquest fenomen nou de les empreses de serveis integrals que realment doncs, estan trencant les regles per que fa referència a les relacions laborals a les empreses. Per tant, és un acord amb contingut, és un acord que ens afecta a les organitzacions que signem els convenis col·lectius a casa nostra i és una eina que posem a disposició dels nostres negociadors i que des de la UGT doncs, la farem servir amb entusiasme
amb moltes ganes de que es pugui doncs, treure de aquesta situació dels últims anys que no hem estat capaços doncs, de avançar el que teníem d'avançar i que en tot cas emplacem a tots els signants que a part de la foto d'avui doncs, aquest sigui l'element clau que ens ajudi doncs, a poder signar els convenis col·lectius.